Benvinguts i benvingudes a un nou vídeo de l'associació Lectura Fàcil. Avui parlarem d'històries d'amor impossibles, d'un autor que en realitat era una autora, del Romeu i Julieta de la nostra terra, de dones empoderades i del primer superheroi català de la història. Quedeu-vos fins al final que hi hauran moltes anècdotes. Abans d'engegar, m'agradaria recordar-vos que avui comença la Setmana del Llibre en Català, un dels esdeveniments culturals més importants de la ciutat de Barcelona. Tindrà lloc fins al dia 29 de setembre al passeig de Lluís Companys, a la zona de l'Arc de Triomf. Hi hauran molts i molts llibres, més de 200 segells editorials, 125 novetats literàries i moltíssimes activitats. Entre elles hi serem nosaltres, amb una sessió adreçada a biblioteques i entitats on presentarem les novetats del catàleg de lectura fàcil i farem recomanacions per col·lectius amb dificultats lectores. Ens acompanyaran la Neus Capdevila, la Montse Barat, la Nati Calvo i la Mireia Estapé, que ens explicaran les seves experiències en la creació de clubs de lectura. Serà dimecres 25 de setembre a 11:45 a l'escenari principal. Us hi esperem. Dit això, parlem d'històries. En aquest vídeo us recomanarem 10 llibres en català, per si esteu en un d'aquests moments en els que voleu llegir però no sabeu ben bé què, o per si teniu alguna mena de crisi lectora. Comencem. Si el que us agraden són els fets històrics reals, tenim dues novel·les que de ben segur faran les vostres delícies. Sabeu per què el Dia de la Dona Treballadora se celebra el 8 de març? Doncs la Núria Martí ens ho explica en aquesta novel·la. Trampa de foc està basada en la història de l'incendi de la fàbrica tèxtil Triangle de Nova York. Aquest fet va suposar la revolta de les dones per un treball digne i va passar un mes de març de 1911. La trama de les mateixes estrelles està basada en un fet històric ambientat a la Guerra Civil Espanyola. La Teresa, junt amb la seva filla Miranda, puja en el vaixell Winnipeg l'any 1939, un buc que l'escriptor Pablo Neruda va dur a Xile amb més de 2.000 persones que fugien de la guerra. Si us agraden els clàssics, aquí tenim dos dels que de ben segur n'heu sentit parlar. Tots dos estan considerats obres mestres de la literatura catalana. Terra Baixa és una de les obres més traduïdes del nostre país. La va escriure l'Àngel Guimerà, que és considerat un dels màxims exponents del ressorgiment de les lletres catalanes. El 1896 va escriure aquesta història ambientada en un petit poble del Pirineu. Allà hi viu la Marta, que treballa, juntament amb la seva família, una petita parcel·la de terra que pertany al Sebastià, un senyor que es creu l'amo de tot, inclosa la Marta. Però tot canviarà quan ella s'hagi de casar amb en Manelic. Solitud és una de les obres cabdals del modernisme i està signada pel Víctor Català. Però darrere d'aquest nom s'amagava en realitat una dona, la Caterina Albert, que va haver de tapar la seva condició femenina per poder publicar. Solitud és una obra que es va publicar a la revista Joventut durant els anys 1904 i 1905. Explica la història de la Mila, una dona insatisfeta que està casada amb en Maties. Tots dos són ermitans a Sant Ponç. Aquesta vida no li acaba d'agradar a la protagonista, reclosa en aquest ambient solitari, però serà en aquest entorn on acabi descobrint la seva pròpia personalitat. Si us agraden les històries de ciència-ficció, escolteu això. Imagineu-vos que a causa d'una invasió extraterrestre us quedeu sols al món. Què faríeu? Doncs això és el que els hi passa a l'Alba i al Dídac, dos adolescents que han de sobreviure a un apocalipsi i que tenen una missió molt i molt complicada: repoblar la Terra. Aquesta és la història que ens planteja el Manuel de Pedrolo al mecanoscrit del Segon Origen, i és una d'aquestes lectures fascinants en les que no pots deixar de passar pàgines. Si el que us agraden són les històries d'amor impossibles, aquí en tenim un parell de ben bones. Hores secretes està ambientada a principis del segle XX i ens explica la vida de la Caterina i en Ramon, que mantenen una història d'amor il·lícita, ja que ell està casat. Tot es complicarà i molt en saber que ella està embarassada. Ai, l'amor, que complicat. Maricel ens explica la història de la Blanca i el Said, que podríem considerar el Romeu i Julieta catalans. Està ambientada al segle XVII, en un vaixell pirata algerià,
que ha fet presoners a un grup de cristians que viatjaven en un altre buc cap a Barcelona. Entre aquests presoners es troba la Blanca, que ha de cuidar del Said, el capità dels pirates, que ha estat ferit en l'atac. Ja us podeu imaginar el drama. Si com a mi us agraden les històries de dones fortes i empoderades, us presento dues de les meves preferides. La Irene Polo va ser una de les primeres dones periodistes en llengua catalana. Durant els anys 30 va publicar un bon grapat d'articles a revistes i diaris molt importants, que són un testimoni rebel i feminista de l'època. Va tractar temes com l'escot o l'aparició del pantaló femení, la mendicitat i la precarietat laboral de les dones, i fins i tot va infiltrar-se a associacions conservadores per investigar temes polítics. L'Anna Crespo recull alguns dels seus millors articles per perfilar aquesta reportera excepcional. Visca les dones empoderades! Però és el que us agrada. Són les històries d'aventures? Aquí tenim el primer superheroi català. L'home més valent, aferrissat i grimpaire de la nostra terra. També és veritat que de vegades fa una mica el ridícul. No sabeu de qui us estem parlant? Va, una altra pista. El Quixot es diu d'aquest llibre el següent. És el millor llibre del món. Estem parlant del Tirant lo Blanc. Joanot Martorell escriu al segle XV aquesta història sobre un cavaller que té dues missions. Alliberar Constantinoble del setge dels turcs i aconseguir l'amor de la seva estimada Carmesina, que és ni més ni menys la princesa de l'imperi grec. Moltes aventures, festejos, armes, que de ben segur us fan passar una bona estona. I fins aquí les nostres recomanacions. Esperem que us hagin agradat i que tingueu bones lectures. Fins aviat!